nostre Senyor digué que hi hagi llum. Hi ha llum. I Déu nostre Senyor digué, feu l'home i la dona. I feu l'home i la dona. I aquell vespre, l'home li va preguntar a la dona si estava ocupada. I la dona li va dir que gràcies, que ho havia de mirar, però que no estava interessada a mantenir cap relació seriosa, que volia sortir amb altra gent. I l'home va dir, no hi ha altra gent. I la dona va dir, aviam què et sembla això, ens casem, em jures amor etern. Jo deixo un home pat d'humans en miniatura que dependran absolutament de nosaltres durant 25 anys o més. Trobes feina, et quedes a casa els caps de setmana i no tornes a tocar cap altra dona despullada la resta de la teva vida. I l'home va dir... I llavors van passar milers... I milers d'anys. I l'home i la dona... Avui he quedat, vaig net planxat, m'he posat desodorant i sobretot ben afaitat. Xiclets, mentol i els condons per si hi ha sort, seductor, baronil, soc modern i tinc estil. Em pentinaré, ben enguminat, tot està al seu lloc, ja ho he repassat. Són les dones les que han fet això de mi, un tio molt refinat. De tant un color, van de blat, en ganou, llavis i uns per milat, tot el cos per milat. Posat, candorós, tot virtut, tot dolçor, a sopar, veu poquet, riu sovint, però fluixet. El vestit és nou, i el perfum és car. He invertit 3 hores en el pentinat, tot aquest esforç per algú que no conec i que més no sabrà apreciar. Seré molt atent. I li amagaré els defectes. Puc quedar molt bé si menteixo en els detalls. Vull un noi madur, diferent de tots els altres. Vull pensar que algú s'enamorarà de mi. Tinc experiència, un munt de vivències i tanta insistència, deu ser penitència. Experiència d'intenses vivències, arrossegades de fe i paciència durant molt temps, temps, cony. Trobaré el que vull, no seré capaç, la seduiré, no serà un fracàs. Pensarà que sóc el millor que ha conegut, o potser no em farà ni cas. Ja hi som, altre cop, no hi ha camins en el joc, el moment ha arribat, sóc a punt, he quedat. Si he anat, no m'ho va, atent, i li amagaré les defectes, quedarà molt bé. Si menteixo en els detalls, torno a confiar. Aquest cop serà per sempre, torno a començar un intent desesperat. Perdo el temps, potser. Va de l'encetat. Moriré solter. Ja m'estic fent gran. Elsa? Òscar? Hola, em sap greu arribar tard, però és que se m'ha girat feina al despatx i que bé que finalment haguem pogut quedar, oi? Mira, Òscar, no voldria semblar desagradable, però últimament he tingut un nombre mortificant de cites. I francament, sóc una dona molt, molt, però que molt ocupada. No tinc el temps ni la paciència com per anar a un restaurant a parlar de banalitats.
Però com que l'Àngela m'ha donat prou referències de tu i ara puc dir que em sento raonablement atreta per tu, què et sembla si ens diem bona nit i passem directament a la segona cita? Perdona? Òscar, no em penso repetir. Sóc una dona molt, molt, però que molt... La segona cita. Vols dir saltar-nos tots els merders de les primeres cites. De fet, he fet coses més estranyes en les meves primeres cites. O sigui que som a la nostra segona cita. Elsa! Òscar! Hola! Mira, he estat pensant que podríem anar a aquell restaurant francès de la primera vegada i que podríem... Sí. Mira, saps què? És que a mi les segones cites mai m'han agradat. Et passes la nit intentant esbrinar si la teva parella t'agrada tant com en la teva primera cita o si la impressió que et vas endur va ser fruit de la teva desesperació. Mira, si no et sap greu, ja que ens hem saltat la primera cita, per què no ens saltem també la segona? M'ho he passat molt bé aquesta nit. I anem directament a la tercera cita, aquella on tots dos fem com que ens ho estem passant la mar de bé, però per dintre se'ns fan llagues a l'estómac intentant esbrinar si acabarem anant al llit o no. La part de la tensió sexual. Sí. Home, això ens estalviaria molt de temps. Clar. Però saps què passa, Òscar? Que sóc una dona molt, molt, però que molt ocupada. Què et sembla si ens saltem la primera, la segona, la tercera cita i anem directament al sexe? Directes al sexe? Directes al sexe! Per mi bé! Taxi! Però espera, un moment. El primer polvo, el llum apagat, encès, el llit, el sofà, música... Quedaré bé o fins i tot aconseguiré... Trampa! Mira, si no et sap greu, per què no ens saltem també el primer polvo i passem al matí següent, allà on no saps si quedar-te a esmorzar o sortir corrent? Saps què passa, Òscar? Que tinc una agenda molt apretada. No tinc el temps suficient com per portar una relació incipient tal com Déu mana. Què et sembla? Si anem a quan ja fa 2 mesos que estem sortint, que és quan jo començaria a sentir-me realment atreta per tu. I tu, inexplicablement, comences a fer-te enrere. Oh, sí. O també podríem anar a aquell moment en què tu em demanes si el vestit que portes et fa gorda, jo no et responc prou ràpidament i et passes 3 dies sense parlar-me. No està malament, no està malament. O anem a quan tu comences a interessar-te per d'altres dones. Jo et poso un ultimàtum. Molt bé. Tu decideixes deixar-me i tornes al cap de 2 hores arrossegant-te com un gos abandonat. Sí, les reconciliacions sempre m'han agradat. Però, francament, maig, juny i l'estiu el tinc fatal, Mira, què et sembla si ens assaltem tot això i passem directament a la nostra primera baralla? La nostra primera baralla? Sí. Vols dir passar per alt totes les coses positives de la relació i anar directament a la nostra primera baralla? Guanyaríem molt de temps. Malparit! Imbècil! Cabronàs! Filla de puta! Tita França! Escalfa braguetes! Perfecte! Això t'encantarà. Digues. Anem a quan ja fa un any que hem plegat. Oh, sí! I tenim una casual trobada. Una freda... I humida. I desengelada nit davant de... El restaurant de bats francès de la primera cita. Oh, sí! I tu vas acompanyat i jo no. Sí, i els dos ens quedem mirant l'un a l'altre. Tendrament. Dolçament. I tot i que hi ha com... Una mena de melanconia... Els dos ens n'adonem que no estàvem fets l'un per l'altre. Sí, això ens estalviaria molt de temps. Tu primer. Vinga. Em sembla que ja començo a agradar-li a la teva mare, ta mare. Elsa? Òscar! Elsa, estàs fantàstica! Al gimnàs. Mira, et presento la ta mare. Hola, Encantada. Ens n'anàvem a veure els impressionistes al Museu d'Art Modern. Ah, no sabia que t'interessés l'art. Bé, de fet, la ta mare me n'està ensenyant. A veure si quedem un dia els tres. Sí. M'encantaria.
Bueno. Bueno. Adéu. Adéu. Adéu, adéu. Òscar. Sí? Vam passar molt bones estones junts, eh? Sí. Quina cita més fantàstica! T'he dit que m'han regalat un telèfon mòbil. Ah, sí? Sí. Que guai, no? Sí, és guai. Ara ja puc trucar. Sí. I rebre trucades? Sí. Sí. Papa, parlant de telèfons, m'acabo d'en recordar d'un acudit. D'un acudit que surt un telèfon i per això m'han recordat. Esclar, perquè tens... Què vols que te l'expliqui? Sí, prou. És en castellà, eh? Ah, sí, diu, mira, diu, són dues nenes, no?, que el dia de Reis una li demana a l'altra i diu, oye, diu a ti, ¿qué te han traído los Reyes? I diu, ¿me han traído? Me han traído unas gafas de sol. I diu, mira! I diu, y también me han traído un teléfono móvil. I diu, cucha! El telèfon, i per això... Ah, esclar, perquè t'he dit el telèfon, sí. Ah, y también me han traído unos zapatos. Y diu, anda! Ay, y diu, y también me han traído unas bragas. Y diu, coño! Y diu, y también me han traído un condón. Y diu, joder! Y ya está, ¿eh? Ah, sí. Va, ahora tú. Allò... Jo és que no tinc gràcia, tu. M'esforço, el vull impressionar, li vull semblar genial. Però amb el que li he deixat anar, deu pensar, és subnormal. Per conversar no em falten temes, xerrant sóc un campió. Però si vull ser el terror de les nenes, em caldria estar més bo. Si jo estigués bo, si fos un bombó, mai no em dirien no. Seria un bon pendor. Seria més prima. Tindria autoestima. Les cames més llargues. Seria molt catxes. Un pit molt més grossos. I un bíceps fabulosos. Un cutis de seda. I un cul de primera. Oh, oh, oh. Aquesta nit no te m'escapes. Oh, oh, oh. Nena, tu et faré un favor. Oh, oh, oh. Avui penso destrossar-te. Ai, al llit sóc el millor. Sí, arraso. Domino. M'agrades. T'excito. Oh, oh, oh. Si jo fos un... Júlia, Júlia, Júlia. Gateta, nena. Quina bèstia meva. T'has empastifat la cara. Què? Sí, no, és aquí el llavi, sí, a l'altra banda. Sí, aquí. Sí, no, ja. Ja està, eh? Ja està. Júlia, sigues sincera. Jo no tinc precisament allò que tu estàs buscant, oi? No, sí. Si el problema sóc jo. Sóc jo. Júlia. Jo... No estic bo. Ni jo tampoc. Admetre-ho no em fa res. Doncs mira, em treus un pes. De debò? Soc
Jo un mitja cerilla. Uns pits que fan pena. Atrofia l'esquena. El cul se'm despenja. La caspa se'm menja. Escolto ranxera. També sóc hortera. Oh, oh, oh. No fumo oli, tinc manies. Oh, oh, oh. Jo no paro de suar. Oh, oh, oh. Vaig de compres tot el dia. Això ho haurem de celebrar. Sí, jorrada. Manies. M'agrades. Oh, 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 oh. I és per això que em fascina l'enginyeria termodinàmica nuclear. Toma. Caram, Dani. Quina història més llarga. Perdona, és que m'agrada tant el que faig que m'agrada compartir-ho, saps? Que t'estava avorrint. No, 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 i ara, és que sovint quan escolto amb molta atenció, tanco els ulls. Ja m'ho he pensat. Que vols que demanem alguna cosa per picar? No, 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 gràcies. Mai faig l'aperitiu, menjo molt poc. Mentida. I a més avui no he anat al gimnàs i normalment hi vaig cada dia. Tot és mentida. Verònica, ets una dona molt especial. Podria estar parlant amb tu tota la nit. Per Déu que calli. Sí, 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 però el que realment m'apassiona és el golf. Ah, sí, ho he deduït pels pantalons. No, no, m'encanten els pantalons de quadre, sí. Ah. Sí, però t'agrada el golf? Esclar, a tothom li agrada el golf. Mentida. I jugues? No tant com m'agradaria. Tot és mentida. A veure si fem uns forats un dia d'aquests. El teu camp o el meu? Ah. No dec ser jo qui parla. Suposo que has vist Un cadi en apuros. Jo crec que és la millor pel·lícula de golf que s'ha fet mai. Sí, em va encantar. No sé de què coi parla. Quina és la teva escena preferida? Hòstia, hòstia, hòstia. És molt senzill. És la diferència entre la capacitat expansiva d'un gas i l'efecte termodinàmic de la seva liquació. És que és increïble, oi? M'estic veient, no callarà. Em van dir més i em puc matar. I a més, només a mi dels mitjans. No hi ha mercat, no me soltés. Algú dirà que avui tinc sort, que he conegut a un bon xicot. De bons partits se'n queden pocs. Ja no hi ha mercat, no me soltés. M'estic veient, no callarà. Un whisky més o el puc matar. Que fort, quin mort no suportaré. Ja no hi ha mercat, dona solters. Minis, jo tenia uns minis. Però el meu nivell d'exigència ha deixat d'existir. Lesbiana, m'he de fer lesbiana. Si m'agradessin les dones seria la mà de feliç. I quin actor et va agradar més, Un cadi en apuros? Doncs un que anava amb pantalons de quadres i estava boig pel Billy Crystal! Ah, aquest. És boníssim! Potser és millor la soledat. Un rodejat amb madurs quants gats. Jo moriré i anirà criar. Ja no hi ha mercat d'homes solters. I vaig quedar un cop i cent. Potser una prinsa trobaré, però no, ja es veu, no hi puc fer més. Ja no hi ha mercat de solters, va molt buscats els solters. Deixa'm que et convidi. No, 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 paguem a mitges. Mentida, mentida, tot és mentida. No, no, ja pago jo. I tant que sí. Què t'havies pensat? I és que no hi ha mercat, va molt buscats, estan comptats, i els ha amagat. No els pots trobar perquè no hi ha mercat. L'home solter al lavabo. Al
Ho heu vist, no, que la tinc al pot. Ja l'he seduïda, duc la iniciativa i això les captiva, coi, jo sóc un noi. No m'espanta, roncar a mi m'encanta, el roig faig amanta, jo sóc un noi. La cuina fot pena, de ronya està plena, deixat sóc de mena, coi, jo sóc un noi. L'esport m'apassiona, plorar em fa vergonya, trempar m'obsessiona, Escolteu, que no s'ha acabat la cançó, eh? Volem llums, aquí. I és que sóc fort, fort, un ésser superior. M'agrada la cervesa. Fer bèstia. I tacos. Fer fatxenda. Fotre bulla. Anar a la meva. El més guapo i collonut sóc jo. Jo li dic, què farem aquesta nit? Ell em diu, noi, et veig molt decidit. Jo li dic, és que ets tan dolça que per tu estic boig d'amor. Ell em diu, quina pel·li et ve de gust? Jo li dic, a mi tant més escollat tu. I això ja ho sé, va ser el meu gran error. A mi només m'agrada l'acció desenfrenada i molt millor si el prota és l'estalón. Violència gratuïta i molta adrenalina i el cul de l'estupenda Sharon Stone. Però aquesta és avorrida, no sé què cony m'expliquen, de pena i sentiments entendridors. Segur que és tot un drama i hauran de despertar-me la pròxima vegada, trio jo. Morts per terra i un boig amb una serra que vagi esquartaran la població. Ha! I enmig d'escenes fortes la fe hi faran pilotes, tindria molt més ritme aquest guió. Però els ulls hi tinc com aigua. Deu ser que em regalim el François. Renoi, perquè de sobte del nas em cau et... Oh.
Potes? Déu meu, potser tinc ganes de bruc. Que trist, ja es veu la tomba. I en Johnny així s'ensorra. Puc fotre'm a bramar d'aquí un moment. Que si em veu segur que es pensa que sóc un tros de bleda. Per tant, he d'aguantar, però no... Ai, que trist! No vull descontrolar-me. Veniu tots a ajudar-me. Clint Eastwood, Schwarzenegger, Demi Moore. Déu meu, és impossible. M'ha entrat el punt sensible. I crec que no podré aguantar-me el plor. Podria anar-me'n fora, pobre però no segur que ho nota. Va, noi, que tu ets valent i aguantaràs. No fotis una escena. Collons, no sóc cap nena. Un tio amb vel al pit no pot durar. Que estàs bé? Sí. És al·lèrgia, és que tinc al·lèrgia i aquí hi ha molta por. Sempre m'han agradat els homes que no tenen por de plorar mirant una pel·li. Sí! Ho sento molt, eh? No, dona, si no passa res. No tindria d'haver jugat tan bé. Que no passa res, de debò? Que no t'hauria d'haver guanyat. Que et dic que no passa res. No t'hauria d'haver guanyat. Els dos sets en blanc i a sobre salta la xarxa. Però el signe de la victòria. Tens raó, això t'ho podries haver estalviat. Però estaves guapíssima. De debò? Absolutament. Toni... Com és que mai no te m'has insinuat? Què? Que vull dir que és la quarta vegada que quedem, que només que fem que jugar a tenis. Per què? Bé, doncs bona pregunta. Sí, una molt bona pregunta. Una pregunta breu, concisa, directa, una molt bona pregunta, en definitiva. Molt bona pregunta. Que és per culpa meva? Oh, no. No. Teva. No, què va? Què és per culpa teva? Meva? Oh, no, no. Vull dir que a mi tot em funciona perfectament, eh? I a mi m'agrada, ja saps, eh? Vull dir... No, si no t'ho tindria d'haver dit. Sempre dic bajanades quan quedo amb un noi. És com un interruptor gilipolles que se m'encén cada vegada que quedo amb un tio. No t'amoïnis, a mi també se m'enjoga un interruptor gilipolles d'aquests cada cop que quedo amb una noia. I pel que fa... Moltes gràcies per participar en el programa! Directament acollonits cap a l'altar! És aquí, finalment, l'anhelat casament, tant que ho hem desitjat i ara es fa realitat. Mira't els quin goig fan mentre es van acostant. Som davant de l'altar, ja podem començar. Joves enamorats, és grat al Senyor. Aleluia! Que feu aquest pas? Sabem que ja us ho heu rumiat a consciència. Responeu al que us dic. I a
has promès estimar-la i honorar-la. Ho he promès. Doncs acabes de cagar-la, s'acaba lligar. Així funciona el xop. Ai, mare. Li has promès una bona convivència. Li he promès. Cal que tardis de paciència. Vingues ben present, la sogra es parla l'os. Quin horror. Ho he promès. El sexe no t'excitarà. I com un pot s'engreixarà. Tu qui ets, què hi fas al meu costat? Heu promès. Ja ha arruïnat la meva vida. Heu el bon que m'indiqui la sortida. És aquesta, doncs, la vida que heu triat. Heu promès. Que heu portat lluny. Oh, us hem tancat i no us escapareu. I és que un dia així no l'oblidarem. Recordeu que això és per sempre, és per sempre, és per sempre, i que sempre vol dir un temps molt, molt, molt llarg. Prometeu, és per sempre, és per sempre, és per sempre, i que sempre vol dir un temps molt, molt, molt llarg. Ho vols, ho vull, ho vols. Sortir poc, estalviar, la hipoteca liquidar. Tenir fills, treballar, ja no pots descansar. He badat, m'han pescat, quan em puc divorciar. Però és que jo, t'estimo molt. Quan ets a prop, me n'oblido de tot. El creuer fins al Caribe espera el pont. Lluna de mel per dos, lluna de mel per dos. Lluna de mel, pels dos. Quina punteria. És maco el ram. Que us vagi molt bé, tu i el teu maridet allà a Cancún. Bye, bye. Les meves amigues són ben malparides. Quina dèria en passar per l'altar. Si es volen casar, que em deixin estar. Sempre que es casen, m'hi fan anar. I els regals de les llistes sempre són surrealistes. Quico i vol un planxa i plega mitjons. També hi ha qui et pren per tonta i vol peles en un compte. T'atraquen vilment, però et donen opcions. Totes les bodes són espantoses. No sé per què m'han d'amargar. I cada regal és un dineral. Si vas de boda, toca pagar. I ja se sap, per anar al convit de rigor és estrenar un vestit. Modelets absurds vaig col·leccionant. L'atur se m'acaba i dec peles a ma mare. No em direu que no resulta barrant. Perquè estiguis cofoia, tan colom en la tolla. Un costum que jo sempre he trobat denigrant.
gran. I aquí desespera que tu siguis soltera. Què carai, si tot s'ha anat divorciant. I és que les bodes són transitòries, de fet no n'hi ha pas per tant. Passar per l'altar no m'ha d'espantar, de totes, totes surten guanyant. És millor que una rifa, tota aquesta enganyifa, un muntatge per fotre calent. La Mercè i la Naulet ja han plantat el maridet, però el seu pis no els hi falta de res. I és que les bodes són fabuloses, mai no obliguen a cap compromís. Fins ara he badat, m'ha quedat demostrat. Ara és la meva, jo em munto al pis. Toca la simfònica. Víctor, col·lega, com estàs? Hola. Quant de temps sense veure't. Sí. Mama, és el Víctor. Hola. Home, ja d'hora, que si trigues menys ens coneixem. Us he portat un regal pel Max petit. Ah, sí, no, home. Sí. No calia. Mireu. Ai, quina monada! Sí. Ai, que és mono, amor. Ai, mono? Mono? Oh. Mono! Sí. Comprova els ulls, que no es puguin arrencar amb la boca, amor. Sí. Víctor, Víctor! Què? No t'expliques. Vine, vine, que seurem. Bé. Vine, vine. Com va tu, oi? Que... Bé, bé. Ai, mama, nosaltres som... Els ulls no es poden arrencar amb la boca. Doncs comprova el farciment, que no surti. Sí. Víctor, Víctor, vine, vine, vine. Som de feliços. És que no saps com som de feliços. Jo no havia estat mai tan feliç des que vam tenir el Max. Mama, oh, escolta. No hi ha manera. Aquest os és fet a prova de nens. Doncs quin regal més fantàstic! Sí. Ai, Víctor, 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 Víctor. Què? Algú nou a la teva vida? No, ningú especial. He anat sortint. Oh. Ah, no, no, però estic bé, jo. Mira, Víctor, abans, tot el que fèiem era... Estar pels nostres amics solters. Però d'ençà que hem tingut... El Max petit! Tot han estat bolquers bruts. Cacones, cacones, cacones! D'un al pit. Glop, glop, glop! Sí. I qui té temps? Sí. Ja, ja, ja ho entenc, ja. Qui ets? L'heu sentit? Oi! No. Que el puc anar a veure? No! És que ara dorm, pobret. No, ara no. Però l'has de veure, eh? És una passada. És que no el volem destorbar, pobre. No, no! Ara no. Però l'has de veure, eh? Sí. És una passada. Oh, però sí que pot veure. Ah, sí. Té les diapositives. Uau, mama, quina idea més bona. Ara... Digues que sí. Digues, digues que sí. Sí, digues sí, que sí, sí. Ai... Aquí el tens, el Max petit, pujant al cotxe per primer cop. Aquí el tens, el Max petit, donant un vol amb cotxe per primer cop. Aquí el tens, el Max petit, vomitant el cotxe per primer cop. Aquí el tens. El Max petit! Anant amb tatano per primer cop! Papa! Sí, mama? Que has dit tatano? No. Sí. No. Sí. Que no? Que sí. Víctor? Víctor? Has dit tatano, Max. Qui ets? L'heu sentit? Ai. Doncs la veritat és que no he tingut gaire sort a l'hora de trobar feina. He tirat un moment, un moment, un moment. Idea.
Què? Saps què hauria de fer el Víctor? Què? Adoptar un nen i ser pare solter. Uau, mama! Eh? Quina idea més bona! Ets un geni! Petonat esquimal! Però per què dimonis hauria d'adoptar un nen jo? És que no ho entenc. Mira, Víctor, abans de conèixer la Maria... Jo només era mitja persona. I jo només era mitja persona. Però llavors ens vam casar. I ara som un tot! Però llavors jo em vaig adonar que la Maria i jo no érem dues mitges taronges. Érem un terç de la taronja cadascú. Ens faltava el Max petit per ser la taronja sencera. Gràcies per fertilitzar el meu òvul. Gràcies per ser fèrtil i multiplicar-te. Gràcies per tenir un tant per cent tan elevat d'espermatozous aquí. Yes! No era ell ofegant-se o una cosa així? Mama, vés-ho a mirar, vés-ho a mirar, vés-ho a mirar. Mama, corre. Ai. Max, jo me'n vaig. Espera, tio. També tenim les ecografies. Max, recordes quan eres un tio normal? Tenies pensaments normals sobre la vida, sobre l'amor, sobre la feina, però ara... Tatano, tio. Truca'm quan vagi a la universitat. Víctor, tio. Víctor. Ai, el meu bonic petitó! Ai, el meu bonic petitó! Ja fa temps que tinc un nano i ningú m'entén quan parlo. Bi-ba-ba-bi-di-ba-da-bi-bu. Els pares no és cap broma, se'ns afluixa la neurona. Papi, mami, papi, tipitu. Si em fa mal tinc pupa grossa, per dormir faig moltes nones. Mama, papa, gaga, gubitu. A la tassa faig cacones, rum, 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 quan vaig amb cotxe. Ami, papi, mami, gugagu. No sé com podré aturar-ho, perquè em sento un bitxo raro. Arri, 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 tipitu. Ara sento el nen que buà, buà. Ja me'n vaig, adéu i tata. Di-ba-ba-bi-di-bi-bu-bi-di-ba-bu-bi-bu. Has pensat a trucar al lampista? Mm. Has anat a buscar els xecs al banc. Mm. Has portat el cotxe al taller? He estat a engreixar els diners de la hipoteca. Sí. Has trucat l'assegurança per allò de les goteres? Sí. Has baixat a la reunió de l'escala? Sí. Has dut te mare al llit? Sí. Has dut els nens a dormir? Uf, sí. Sí? Sí. I com t'ho has fet? Els he dit que aniríem a Euro Disney.
Només per anar a dormir. És que jo estava molt cansat i s'estaven tirant els peixos tropicals pel cap. Mira, d'aquí mig any els hi diem que Euro Disney s'ha cremat i ja està. Ai. Ai. Me'n vaig a treure les escombraries i me'n vaig al llit. Carinyo, que vols que vingui? Encara em veig amb cor de treure-les tot sol. No, si vols que vingui al llit. Però si només són 3:15. Ei, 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 sí o què? No sé, tu tens ganes? Les escombraries poden esperar a demà. Sí? Oh! He de posar els albitzants. Els nens s'han resistit, però per fi ja són al llit i ara puc trobar el sentit d'estar casat. Els he tancat el llum i els calaixos un per un i em disposo a treure fum del matalàs. He recollit els seus guts i les nines Barbies i goril·les i un enorme dinosaure blau. Puc dir que estic mort, però avui és nit de sort, tinc dona. I per fi fotré un clau. Papa, la Paula ha vomitat al llit. Els plats ja estan rentats, ho he deixat tot endreçat, sóc a punt per fer pecats tota la nit. El gos ja ha fet pipí, els dos gats són al jardí, vull cridar com una boja dins del llit. He recollit el Ken i el Batman Teletubbies, Power Rangers i marcians, a bord d'una nau. No perdo la fe, ho aconseguiré, tinc home, per fi fotré un clau. La passió cremava dintre com foc. Quines nits les d'abans, però en canvi fa uns anys que ens guanya la son. Però avui ho fem. Mama, no puc treure el peu del capçal. Estic pendent l'alè, però no puc posar-hi fre i aquest dipòsit ple s'ha de buidar. El llangardaix s'ha escapat. He plegat tots els mitjons i he farcit els canelons i ara vull que fem l'amor sense parar. Fa una estona ells m'anaven i hem vist un bo. 3 vegades ja n'hi ha prou, farem allò que ens plau. Després de tants obstacles, de sobte es fa un miracle. Tinc dona. Tinc home. Comença el joc. Corre, mira'm, toca'm, besa'm, llepa'm, llença'm, omple'm. Ja veuràs qui. Mama, papa, el llangardaix està menjant els peixos. Que rebentin. Clau! Molt bé, tenim l'adreça, tenim les postres. Té, vés en compte amb el pastís. Tenim el regal, tenim la felicitació, jo l'he signada, tu l'has signada, els nens l'han signada. Alarma connectada, antena desconnectada, forn apagat, contestat on saps, portes tancades, finestres tancades. Raül, Emma, al cotxe! He parat la rentadora, he tret l'aigua. La clau del gas, la clau del gas! Me l'he deixat encesa, dóna'm les claus! Que em donguis les claus! Ràpid, hòstia! Oh, quin home més lent, per favor! Oh! Thank you.
dins de casa he d'obeir. No em respecten ni els meus fills. Mai no he tingut ni veu ni vot. A la vida no em somriu la sort. Però el volant és meu. I el porto jo. Vinga, va, Raúl Lema, el cotxe dit. I no us baralleu, eh? Home. Dins del cotxe jo governo el meu destí. Ves en compte amb l'arrencada. Dins del cotxe surt la bèstia que tinc dins. A poc, no hi ha cap pressa. Dins del cotxe desafio mil perills. Però vols posar l'intermitent? Què vols que ho endivinin o què? Circulant per l'amor anem per molt mal camí. Ves en compte què fas. Ves en compte què dius. No acceleris de cop. Calla i deixa'm tranquil. Si ho sé, me'n vaig en un tren. Si ho sé, i em diu en avió. A la carretera la sang se'ns altera. Dins del cotxe discuteixen sense parar. Ai, vigila, vigila. La, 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 no et sento. Dins del cotxe som a l'ull de l'huracan. Corre! Corre a pujar, tia boja! Dins del cotxe ens ve molt mal de cap. Oi, que et saps tant? Doncs agafa'l. No, circulant per l'amor no saben ben bé què es fan. A casa hi ha pau i no ens barallem. Però un cop hem engegat li dius torna i fer. Va fer dir pipi, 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 tots! Això és el final de l'unió familiar i del cotxe. Els crits van a tot gas. Aquest home està intentant matar-me. Dins del cotxe ens donem molt mal parlar. Cago en tot, no m'obligueu a frenar. Dins del cotxe la vida es fa fatal. Ens estan omplint de traumes. Circulant per l'amor t'irem a matar. Circulant per l'amor no us podeu divorciar. Circulant per l'amor. Ha estat per tant. Vosaltres dos ja podeu sortir i tu, quan vulguis, aparques. Setanta minuts. Ens hem superat. Sóc l'amo del volant. Vida. Vida. Què? Quanta estona falta perquè s'acabi el partit? No ho sé, una estoneta. Una estoneta, quanta estoneta? No sé, molt poc. A la dreta, a la dreta. Molt poc, quan és molt poc? Mig minut. Però mig minut de rellotge o mig minut de futbol? De futbol. O sigui, que fot-li el temps que falta, més l'afegit, més la pròrroga, més els penals si empaten, més la repetició de les jugades, que ja ho sé, són superimportants, més les originalíssimes impressions dels jugadors un cop s'ha acabat el partit. Vida, m'ha costat molts esforços entendre-hi de futbol.
i perquè al cap i a la fi té la seva gràcia. Veure un seguit de jugadors en calça curta, corrent amunt i avall del camp, pot arribar a ser fascinant, de veritat és que sí, però... Però quanta estona falta? Mig minut. Mig minut? Encara falta mig minut? Te n'adones, vida, que em passo el cap de setmana esperant? Te n'adones? Esperant. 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 Avui vols sostens i en té uns 400. No els troba, però es va consolant, cuidant botigues. I de sobte m'abandona i jo em quedo totes les bosses. Hem sortit de compres i ella ja ha fotut el camp. Altre cop de compres m'ha deixat aquí plantat. Segrestat de compres, no han fixat el meu rescat. Sempre igual de compres, ja em podrien rematar. Nena, quanta estona t'hi penses passar aquí dins? Nena, nena, respon, que sé que ets aquí dintre. Oh, esperant, esperant. Vinga, senyora, que no tinc tot el dia. Tinc una urgència i és hora que em toqui a mi. La cua és llarga i jo dinant he pres massa vi. Com pot ser que cap home no passi per això? La situació es torna tensa i no avanço gens. Vull una tassa i un mirall immediatament. Hem d'acabar aquesta injustícia en amor. Jo sóc dona, he de pixar i això em fot. De compres m'esgota. Què puc fer jo si no plorar? De compres, doncs vota. Del matrimoni surt car. Segur que vull fer que sobre i aquí mateix. Pot explotar-me la bufeta d'aquí un moment. M'esgota. L'espera és eterna. I el cos va per feina. Ai, quina agonia, senyor. Vinga, esperar. He de pixar. Vinga, nois, braguetes amunt que entro. No estic de gaire bon humor. I això em fot. Segons es diu, l'amor se'n va. Segons es diu, s'acaba. Segons es diu, tot és fugaç. Digueu-me, doncs, com en tinc encara. Sento potser massa amor per tu, he de fer potser el meu cor més dur. És potser que moro per fugir, tinc potser altres mons per descobrir. Vull sentir potser desitjos nous, vull buscar potser en un altre cos. Vull trencar potser amb el que hem viscut. Sento potser massa amor per tu. Sempre compartint la vida. Discussions brutals. Rampells banals. Potser que ja en tinc prou, vull trencar potser com fa tothom, vull potser un adéu
això ha estat tot. Sento potser massa amor per tu. Disculpi. Sí, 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 la vetlla d'en Font, la vaig veure allà. I també l'enterrament de la Sofia Barberà, exacte. Ho sento. Que ho conec? Sí, jo diria que ens van presentar al funeral de l'Augusta Verini, exacte. Virgínia, si no m'equivoco. Sí, sí, sí. Fèlix, Fèlix Blanc. Encantat de tornar-la a saludar. Igualment. Sembla un funeral prou agradable. Per qui és? No sap qui és el difunt. No, és que jo he vingut per la vetlla de les quatre, Carvajal. Però com que he arribat una mica massa d'hora, he pensat que estaria bé venir a presentar els meus respectes. És per la Nora. La Nora... Ai, senyor. Ara no me'n recordo quin és el cognom. De fet, tampoc no la coneixia gaire. He vingut a acompanyar una amiga. Un gest que l'honora. Sí, bé. Oi. Que li ve de gust una mica de salami. Perdoni. Com que sabia que arribaria d'hora, m'he portat el dinar. El salami és del bo. Hi he posat unes rodanxetes de tomàquet i una miqueta d'enciam. Normalment compro panets de Viena a la pastisseria del nord, la que fa cantonada amb el passeig, però avui els he trobat massa torrats pel meu gust. I he hagut d'anar al forn del Mercat Central. Sempre m'enganyen amb el canvi al forn del Mercat Central. I avui m'he hagut de barallar amb l'encarregat i tot. Potser no me l'hauria de menjar aquí, oi? Puc esperar. La vetlla de la meva Ruth la van fer aquí. 43 anys de casats. I vostè? Què? La vetlla del seu marit, si va ser aquí, també. Com sap que el meu marit és mort? Té vostè la mirada. Quina mirada? La mirada d'algú que ha perdut la persona amb qui ha compartit tota la seva vida. L'enterro del meu mag el vam fer al cementiri del sud-est. Fa 2 anys... I 2 mesos. És molt bonic el del sud-est. Té unes cadires molt còmodes. Que surt amb algú. Perdoni. Ho sento, ho sento. Potser he estat massa atrevit. Home, hi ha un mort aquí. D'acord que nosaltres no el coneixem. Però tot i així... Ho sento, jo només volia parlar, però és que últimament només vaig a vetlles i funerals, disculpi'm.
no s'hi amoïni. I no hauria de menjar tant de salami d'aquest que fa molt colesterol. I el forn del Mercat Central no és un forn. Ah, no? No, és una franquícia. Oh, espat. No fan el país, els hi porten. Valga'm Déu. És infinitament més bo el del costat de Correus. Que li ve de gust una tassa de cafè? Que és una proposició? No. De moment només és un intent per ser una proposició. Vostè hauria d'acceptar-ho. Ai! L'he fet riure, eh? Així que me'n diu? Una tassa de cafè no la pot pas matar. Ai, Fèlix. Fèlix, vostè sembla molt bon home, però jo no acostumo a sortir de la manera que vostè pretén. Jo tinc molts problemes amb la salut. Ser vells i sants seria absurd. Pateixo artritis. Revifa el juny. I tinc bronquitis. Jo estic a punt. No importa, ja m'he fet a tot. Tinc taquicàrdies. Porto un bypass. Cabells tonyits. M'agrada el blau. Sóc un corcant. I ja, per tant, jo et trobo sexy. Jo ens trobam. No importa, ja m'he fet a tot. Enyoro molt aquells que han mort. Tota sola m'estan deixant. Sovint m'emparo en el record. El meu dolor es va allunyant. Els fills no em truquen. Ah, doncs quina sort! Sé fer un llenguado que és deliciós. Faig acudits. No em pesco cap. Bec aigua i prou. Jo bec conyac. No importa, ja m'he fet a tot. Ho vull tot net, net i polit. Jo hi tinc carbasses al meu jardí. No paro mai, faig molt d'esport. Jo em llevo tard. I jo amb el sol. No importa, ja m'he fet a tot. Ai, Fèlix, ai, Fèlix, ai, dos, ai. Ai, Fèlix, se m'ha caigut els cabells. Espera que me'ls poso. Ara estic guapa. Això no són tenyits, eh? Això no són tenyits. No. Ah, ja està. Doncs això que deia en Fèlix, que jo no sóc el tipus de dona que se'n va al llit així com les acòbates, que jo necessito el meu temps, que és un problema. Depèn de quant temps estiguem parlant, perquè si parles d'anys, dubto que tu i a mi ens en quedin gaires. Parlava de setmanes, dies. No importa, ja m'he fet a tot. Vull que m'enterrin amb el meu Marc. I jo amb la Ruth al seu costat. Jo sóc aquí per ser feliç, per viure-ho tot fins a la fi. Jo sempre estimaré el meu Marc. I jo a la Ruth. Ai, Fèlix, sí, jo. Qui està segur, no importa, ja m'he fet a tu. I Déu, Nostre Senyor, digué: així s'ha descrit el llibre de l'home i de la dona. Xocant com sempre l'un contra l'altre com dos autos de xoc.
Però per damunt de tot, va afegir Nostre Senyor, hi ha una veritat que és eterna. Tots vosaltres, gent de bona voluntat, aneu amb alegria. Trobeu algú a qui estimar. Algú que penseu que és perfecte. I llavors, passeu la resta de la vostra vida intentant que canviï. Ja hi torno a ser. Jo ja hi torno a ser. Jo ja hi torno a ser, no puc pas negar. M'havia jurat no tornar a estimar. Però sempre l'amor tot ho ha d'enredar. Ja ho veus, ja ho veus, ja ho veus. Ja hi torno a ser, no ho nego, ja hi torno a ser. L'amor altre cop m'ha ben atrapat, i això que n'estic prou escarmentat. Sé que tot plegat és un bon disbarat. Però jo, però jo, ja hi torno a ser. Ja ho veus que ja hi torno a ser. No falla quan ella crida, no et pots fer sort. Sé que altres cops m'ha trencat el cor, però no es pot guanyar mai si no temptes la sort. Per això, per això, estic totalment decidit, et podria confessar. T'estimo, t'estimo, és perfecte, canvia, que jo no tinc prou. T'estimo, és perfecte, canvia, que jo no tinc prou. T'estimo, és perfecte, canvia, canvia, que jo no tinc prou. T'estimo, és perfecte, canvia, canvia, que jo no tinc prou.